Bé, jo crec que en aquests moments de la història de Catalunya és fonamental que siguem capaços de fer-ho. Hem de pensar històricament, hem de pensar que estem en un moment com pocs en la història del nostre país, justament perquè tenim l'oportunitat de canviar radicalment el motllo al que abans em referia. Tenim l'oportunitat de construir, de desplegar una nació que, a més, té a tocar la possibilitat de fer un estat propi, un estat capaç de construir la millora de tots i cadascun dels ciutadans que en ell hi viuen. Per això em sembla que és especialment important tenir present que és fonamental pensar en aquests termes. I no voldria deixar de dir, per acabar, en el vicepresident del Consell, que em penso que sí, que certament és una de les assignatures que haurem d'afrontar i haurem d'afrontar amb voluntat de compartir. Com establirem, de quina manera enfortirem, de quina manera millorarem aquestes relacions entre Catalunya i el conjunt dels països que històricament n'hi hem dit catalans i que em sembla que no és dolent que ho seguim dient d'aquesta manera. De quina manera? Cada vegada que tinc ocasió de parlar amb algú de vosaltres ens dieu la televisió, la televisió, la televisió. I jo contesto el mateix. Sabeu lo lamentable que és que un país que és capaç de ser pròsper i de tenir la capacitat de tenir televisions a disposició dels nostres ciutadans, lo frustrant que és no poder-la fer arribar per falta de mitjans més enllà del propi territori? No és una qüestió de voluntat política, és una qüestió justament de frustració davant d'uns mitjans que no arriben per fer possible que una televisió com la catalana arribi o per raons de mitjans o per raons polítiques en els països del nostre, en els nostres països, en els països catalans. Mireu si això ha de ser frustrant. Per tant, què us dic? Home, doncs que em sembla que el camí que està portant Catalunya és justament el que ens ha de permetre, justament, més que mai, que puguem administrar una relació profunda, una relació positiva, una relació creativa, que enforteixi totes aquelles coses que ens uneixin i que enforteixi, fins per què no, a tots vosaltres, tots aquells processos de proximitat que us convingui en relació al poble català. Jo crec que això